Matias. Mara, medida no robot com 85% e medida com 87% e já sei que não é descida. Tranquilo, filha, só que não vai nascer o robot. Vá, nem me lembro agora. Perdão, pois me lembro. Siga a ser com a 1000%. Vá, 187. Apagando. Como se caia lá. Mara, que estão aqui. Apagando. Se ele pode se lá subir, lá. Olha. É daqui. Aqui, aqui. Olha. Aqui me cada dia deixou. Ei, agora tem uma mesma esclara. Se quer ser bom, faz 8% para o com básico. Deus daqui, eu sou por herói. Hauria de deixar de fer aquestes coses. Tinc el meu currículum. A veure si l'he portat. Bé. Perfecte. Mira, avui tenim dues feines. La primera seria de programador informàtic. Programador informàtic? Però entenc les andròmines dels ordinadors, amb el seu hardware i el seu software i les seves coses electròniques. Vale. Pues ara podria treballar de... Mira, la sortida de còmics. Dibuixant de còmic? Home, estaria bé, no s'ha de pencar gaire, em forraria i a més em jubilaria aviat. Perfecte, em quedo amb aquest. Bé. Sortirà de l'escola per la porta petita de ferro que té l'esglaó, es passarà per la plaça de l'església, seguidament es passarà per l'avinguda de les Xiruques, llavors per davant de Tecalum, s'entrarà a l'escola per la porta gran de ferro que no té esglaó i s'entrarà a la pista per la porta gran de ferro fins a arribar aquí al centre de la pista. Que les corredores es vagin posant a la línia de sortida. Estic molt nerviosa però molt contenta de poder participar a aquesta cursa. Si no guanyo no passa res, però jo intentaré guanyar el primer premi o el segon. Però l'important és participar. Jo també estic molt contenta, però a la vegada molt nerviosa. M'encanta córrer i espero que quedi el primer premi. Estic molt contenta, però segur que no guanyaré. No passa res. L'important no és guanyar, sinó participar. Preparades? Llestes? Ja! I els cullerets a l'esquerra. I m'agradaria fer-vos algunes quantes preguntes. Hola, bona nit. Una pregunta de les que m'agradaria fer és com es va sentir haver guanyat els dos, haver guanyat la Lliga. Ens vam sentir molt contents, però vam haver de lluitar per guanyar-la. I tu, Luis Enrique? Home, jo crec que van haver moments complicats, però crec que vam fer un esforç molt gran i... vam guanyar. Vinc de l'avantguardia i m'agradaria fer-li unes preguntes. Creus que l'equip s'ha esforçat molt per guanyar la Lliga? Jo crec que sí. I tu, les que jo crec que també. Tothom s'ha esforçat molt. Va.